Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Si bé és conegut el poble del Mas de Barberans per la seva tradició de treball artesanal de la poma, però menys conegut per l'elaboració d'utensilis amb espart. En el passat també s'usava, i precisament l'artesana i artista Simone Simons de La Haia ha desenvolupat una recerca. El resultat es pot veure al Centre de Desenvolupament Rural, Museu de la Poma, sota el nom Espart Disseny Rural. Es tracta d'una exposició sobre les tècniques i usos d'aquesta fibra vegetal. Aquí encontramos muchísimas piezas, todas hechas en esparto, de muy diferentes volúmenes, de diferentes formas, diferentes texturas, pero tienen en común que todos están hechos en esparto y todos están hechos por artesanos. Aunque de la mayoría de las piezas no conocemos los nombres, porque son piezas que ya en el siglo XX más o menos lo han ya... han perdido el uso, entonces también han perdido su protagonismo. Pero eso no quiere decir que aquí hay unos conocimientos muy interesantes y esto es un poco lo que quiere ensenyar aquesta exposició. L'objectiu d'aquesta exposició és reconèixer i fer visible aquest patrimoni rural i homenatjar l'artesà anònim com a persona creativa de treball local. Quiere dar una atención a gente que realmente no lo han tenido, un reconocimiento que no había para los esparteros ni para la gente que aquí en esta zona más trabajaba la palma. Pero la palma y el esparto tienen mucho que ver, tienen muchas conexiones entre ellos, en las técnicas, también en piezas. ¿Quines tècniques es feien servir en l'ofici d'esparter? Lo principal es la yata, como también en la palma. Son los trenzados anchos que luego coses tú en una pieza. Esto es la técnica de creo más usado en el esparto. Y luego hay uno muy famoso que es el coffin, el punto de coffin, que es una técnica que usaban para los filtros de los molinos para sacar el aceite. L'exposició ha comptat amb la col·laboració del Museu de les Terres de l'Ebre, el Museu Etnològic de València, el Museu de l'Esparto de Cieza de Múrcia i de la Universitat Popular d'Albacete, que han cedit algunes peces. L'Arxiu Comarcal del Baix Ebre ha cedit documents dels gremis esparters. Finalment, l'exposició compta amb una intervenció de l'artista xartolina Jordina Bravo a les escales del museu.